Els capgrossos, els grallers i els timbalers de Bigues i Riells han estat els encarregats de donar la benvinguda al públic de les llegendes de Montbui amb la seva arribada a Sant Miquel del Fai. És el quart any que es fa la representació i el segon en aquest escenari natural. Abans de l'obra, però, hi ha hagut també altres propostes, com el concert de la coral Sant Vicenç de Riells a l'església de Sant Miquel. Si fa 15 dies es va haver de suspendre l'obra per culpa de la pluja, aquest dissabte s'ha pogut celebrar sense incidents. Un grup de joves del Cau van d'excursió i pel camí es troben personatges històrics. Aquest és el punt de partida de les llegendes a Montbui, sorgides d'un taller participatiu i possibles gràcies a la participació d'una seixantena de veïns de Bigues i Riells. Aquest és el quart any que es fa la representació, per segon cop a Sant Miquel del Fai, i una vegada més s'hi han afegit novetats. Bueno, aquest any el que hem variat és el ball i la música de les dones de l'harem. Després hem incorporat nenes més petitetes en el que són les fadetes i bueno, algun petit detall que gairebé no s'aprecia, però que bueno, hem incorporat alguna coseta nova. Aquest any es mira directament cap a la vall, aprofitem tot el fons d'aquesta esplanada, es mira d'anar fent això, novetats, que la gent no sàpiga massa què es trobarà. I a més doncs, col·laboren amb nosaltres grallers i timbalers de Bigues i Riells, que reben la gent i que acompanyen alguna escena, els capgrossos, que ara mateix se sent que comencen a ballar, les corals, o sigui que mirem de fer una moguda que impliqui tot el poble. I amb aquesta participació s'expliquen llegendes com la del Moro Musa, Guifré el Pilós o la Dona d'Aigua. La proposta, any rere any, es va consolidant. Bueno, ens agrada molt la idea, ja sembla que això ja ha agafat una miqueta d'empenta, que la gent ja està acostumada, és, no sé, per dir-ho d'alguna manera com els pastorets, no? Que formi part de la tradició del teatre. Home, considero un èxit ja que de l'empenta que hi posa i la il·lusió que posem a la gent del poble i que, bueno, que cada any es va millorar una miqueta més, no? Aquest dissabte, les llegendes a Montbui han reunit a Sant Miquel del Fai unes 250 persones de públic.